Zeta, molt bones, com estem? Hola, molt bé. Escolta, avui ens hem deixat el llibre, Margarida. Això el llibre. és, això és. I... Però ensenyeu-me la portadeta, perquè així des de casa ja la neu veient, aneu familiaritzant, perquè és una d'aquelles novel·les... Mira, aquí et tenim, Margarida. Veus? Fica. És una d'aquelles novel·les que, realment, aquest Sant Jordi val molt, molt la pena comprar perquè és una d'aquelles escriptores de referència de... Anava de casa nostra, però també del País Marguerite, perquè és un... Tu, sí. és un no parar, que és, no, no, és constant, gairebé. Alguna cosa hem de fer, Alg perquè... <laughs> sí, i s'ha d'aprofitar els bons moments, perquè no, no hi són sempre els bons moments. Ja està bé, ja està bé, que a més sí. portes un moment molt llarg, tu, sí. en aquest, i això ens agrada, ens agrada moltíssim. Que duri. Els maquis. El maquis és un tema que me'n recordo parlar amb l'any 2013, quan sí. havies acabat de publicar El pou dels maquis, que era una sí. novel·la que en realitat ens situava en la casa, en la masia familiar de, de la Margarita, quan ella descobreix que no gaire més anys, anys enrere de quan ella havia viscut, només set, si no recordo sí, malament, sí, sí. allí s'hi havia, hi havien amagat maquis. No? Sí, I a partir d'aquí, doncs... Allí on jo dormia, resulta que hi havien dormit els maquis. No? I això és una cosa que impressiona molt quan ho descobreixes al sí. cap dels anys. Ella ho descobreix, fa aquestes novel·les, el pou dels maquis, i ara ens arriba, diguem, com un, uh, un spin-off, <laughs> sí. que també té un maqui com a protagonista. Com a protagonista. Per què? Uh, a veure, Tamb per... sí, després de, de presentar aquella novel·la, uh, va, uh, una de les persones que va assistir a les presentacions va dir, diu, escolta, diu, jo també tinc una història de maquis a la meva família. I aleshores em va dir, diu, mira, diu, jo em, em dic Adelaida, perquè hi havia hagut una de l'ai de la meva família, una noia molt jove, que als anys 40 se'n va anar a un mac i les muntanyes i la família la va esborrar. No va existir. I la fins... filla esborrada. La filla, eh? filla esborrada, la filla esborrada, la filla esborrada. I fins al cap de molts anys, quan la vella de la família, l'àvia de la família, estava allò al punt de la mort, va dir, hijos míos, us tengo que contar una cosa. Diu, i llavors eh, resulta que res del, del que els havien explicat d'aquesta noia que de sobte havia desaparegut, doncs... Però la noia que havia desaparegut és, és l'àvia? Eh, o... La noia que havia desaparegut, eh, bé, és la eh, referent de la protagonista de la fina Sí, sí, la nostra Bada. sí, la del teu llibre sí, eh? Però ara que dius aquesta de... Sí, a, aquesta era... és, una, és una cosina, ah. no, és una cosina de l'Aida la, de Martínez Fraile, uh -huh que és la viuda de Joan Solà, el lingüista. Molt bé. Sí, Aquesta? Sí, ella és originària de León. Diguem que és una banda, és una part de la història, perquè la novel·la de la Margarita té, té dos pilars de realitat, sí. diguem. Aquesta que ens ha explicat és un i l'altra? L'altra és un grup de maquis que vivia o, o tenia el seu lloc de entre Reus, la selva, l'albiol, i va acabar els masos en un mas de la riba però realment formava part de l'agrupació guerrillera de Catalunya, que tenia un grup destacat al camp, baix camp, en concret els de l'alt camp estaven a la nostra masia, i el centre de comandament d'aquests grups de maquis era Reus. I aquestes dues històries que tu et serveixen d'inspiració realment són inspiració o acaben plasmant-se en realitat. És a dir, què hi ha de veritat i què hi ha de mentida a la filla esborrada? El sí. final de la història, que no us els penso explicar, no, no. és el mateix final de la veritat sí. o no? Sí? sí, el final de la història és el mateix final de la veritat uh, i no, no l'explicarem pas. El que sí que tinc és que tant en aquesta història de, de, de León, d'aquesta filla esborrada, com en la història del grup de maquis de Reus, la Selva, uh, hi ha molt poca informació. Uh, hi ha alguns documents, uh, aquesta història en... silenciada, uh, tota aquesta cosa amagada durant uh, pràcticament 50 anys, des de l'any 45 fins ben entrats als 90 no sí. se'n parla, i aleshores, com que hi ha molt poca informació, hi ha molt de material per a la novel·la. Clar. Eh, Ser l'única cosa que sé, una noia molt jove que se'n va a les muntanyes, una noia enamorada, eh, després eh, les pugnes entre els mateixos maquis perquè diuen que per culpa d'aquesta noia els persegueix la Guàrdia Civil, eh, uns germans que s'enfronten a causa de, de, de la noia, Clar, perquè òbviament no estava ben vist que una noia de benestant se n'anés amb un maqui em refereixo per la família, per la societat però pels maquis tampoc no devia ser senzill acollir no. a una noia rica perquè ens entengués... ni rica ni pobra, una noia els feia més nosa que, que servei Clar. perquè ells vivien en una clandestinitat absoluta, anaven aparentaven una vida normal, és a dir, treballaven en aquest cas treballaven a les obres de la carretera de l'Albiol, feien veure que eren treballadors de l'obra i aleshores la noia allà que pintava, no? els posaven per continuament. I, a més a més, les accions que, que portaven a terme els maquis doncs no eren accions que permetessin eh, cap mena de descuit. No? Dius, ara, Feien veure és una novel·la que amaga sí. molts secrets. De fet, cada un dels protagonistes sí. té el seu propi secret perquè, de fet, és una, és una època molt d'aparentar. Per exemple, els sí. maquis mateix no? havien de fer veure que portaven una vida o no. Però és que això ens coincideix també amb la final de la Segona Guerra Mundial, on sí. molts nazis també eh, sí. venen cap a l'estat espanyol o cap a Catalunya i que han de fer aquest atemptat doble identitat per, per, per no ser trobats. No? Per tant, és una època de molts secrets, molt dura, on la gent també prefereix callar perquè els fa sí. mal, i jo no sé si, si en aquest procés de recerca, és a dir, si ja ha passat prou temps com perquè la gent em pugui parlar obertament de, de, del que va passar a fa 50 anys. Sí, el, que passa que quan se n'ha començat a parlar eh, hem trobat documentació i la documentació, evidentment, doncs, tu vas destapant i trobes eh, informació, però molta de la gent que ho ha viscut ho ha viscut en silenci i finalment ha mort. És a dir, que les fonts d'informació... Els hem anat perdent, no? Sí, en bona part han desaparegut. I l'únic que sabem són retalls d'històries, retalls d'històries, algunes transformades, versions, eh, bocins, i és el que passa amb la filla esborrada, que quan la protagonista, al cap de més de 40 anys, intenta saber qui eren els seus pares, es troba que eh, molts d'aquells fils de la història s'han perdut. Clar. Mm. La protagonista trenca els lligams absolutament amb el seu, amb el seu entorn? La filla esborrada, la Laura, la Laura que se suposa que Uh, neix i creix i es fa adolescent al carrer de les Galanes, uh, doncs uh, li, li passa un... No, no, no ho explicaré el que li passa, però uh, és el que... A veure, als anys 40, quan una noia soltera quedava embarassada, això era una cosa terrible, ja. i les famílies no ho podien suportar, no? Llavors, una bona família uh, fan córrer que ella està en un convent, no? que l'han posat en un convent i que ella viu en un convent, i realment aquesta noia ho intenta. La filla és esborrar de veritat també, intenta tornar a casa, intenta tenir la criatura en el si sí d'una família i la, els seus pares, els parents, eh, se'n desentenen totalment i i, clar, eh, la moral de l'època no permetia que, que això funcionés així. Per cert, parlant de moral, no de l'època, sinó de l'actual, quina visió en tenim avui dia? Perquè estic convençuda que això de, de, de maquis no has parlat molt, moltíssim, no? Quina visió en tenim avui dia? Eh, no sé si són Robin Hoods, eh, si són lladres... Eh... Eh, és, és complicada la versió que en tenim perquè ha estat molt tergiversada, deformada, i ens han arribat eh, versions que no tenen res a veure amb la realitat. Per exemple, aquests maquis de, dels anys, dels primers anys 40, 1944-45, que passen la frontera i aquests que s'instal·len aquí al Baix Camp, eh, són eh, antics soldats de la República que tornen pensant que els aliats, un cop acabada la Guerra Mundial, eh, doncs, eh, entraran a Espanya i faran costat a una sublevació que, que hi haurà des de dintre. I, per tant, ells entren per eh, potenciar aquesta sublevació interior. No? passa que passen la frontera, es troben eh, sols en la clandestinitat, eh, amagats, eh, amb molt poca informació, molt poc suport, fins i tot els seus mateixos partits polítics, aquests, els de l'Agrupació Guerrillera de Catalunya, depenien del PSUC, eh, es desentenen d'ells. Uh, i al final són o, els que no els deté la policia, són deixats a la seva sort, s'han de buscar la vida, i aleshores és quan assalten masies, es uh, busquen, uh, roben, uh, delinqueixen, i al final alguns acaben matant-se els uns als altres. I a la història com creus que han passat? Tristíssima. Han passat uh, amb la imatge que ens n'han volgut uh, donar des de la història oficial com a bandolers i com, com a mala gent. Eh? en realitat, eh, el, el protagonista de la, de la meva novel·la, en Gabriel, que és agafat d'un dels eh, maquis que efectivament doncs, va existir, Uh, a veure, a 17 anys va anar a la guerra amb la lleva del biberó. Després va passar a l'exili a França, es va enrolar en la legió estrangera, va fer la guerra mundial tota sencera, està carregat de medalles i de distincions al valor, i quan travessa la, la, les muntanyes per, per pensar que doncs, ara vindran els aliats aquí i acabarem la guerra, acaba detingut per la policia com un bandoler, no? com i ha avergonyit tota la vida. Jo el vaig conèixer als 80 i tants anys i encara li sabia greu de parlar-ne perquè per ell era com una vergonya. Sí, sí. Margarida, el temps se m'acaba, com sempre jo tinc. Li he dit a la Margarida, a veure si m'hi fer totes les preguntes. Doncs has no, d'explicar, has sempre, parlat no. molt de maquis, però has d'explicar que és una història d'amor. Ah, bàsicament. això t'anava a dir, això sí. t'anava a dir. Una història preciosa, meravellosa, sí. que encara no he tingut l'oportunitat d'acabar-la, però ja ho faria en breu, perquè com més parlo amb la Margarida, uh, més que els tinc. Això, és una història d'amor absoluta, amb un clar component de crítica en sí. el que passava en aquella època, que segur que us enganxarà de principi a de fi, perquè ja el Segell Margarida Dritzeta, escrit així, que entra ràpid de llegir, sí. ben descriptiu, eh, uh, uh, fantàstic. Amb moltes emocions moltes... a flor de pell. Allò que t'enganxa, que està bé perquè comences i dius més, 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 més. I sí, en aquest punt estic, està en la I espero bé. que vosaltres també, aquest Sant Jordi, eh, uh, doncs la filla esborrada, la darrera novel·la de la Margarida Aritzeta. Margarida, gràcies per venir. Gràcies Èxit a vosaltres. Èxit segur <sus> anava a dir aquest cap de setmana, però esperem que durant tot l'any. Esperem que duri, per sí. Perquè només per Sant Jordi no ens agrada no, gaire. No, esperem que duri una mica més. Gràcies, que vagi gràcies. molt bé.